Feu clic en Autoentrevista, en la part dreta del web. Automàticament apareixerà una finestra i haureu d'autoritzar als serveis públics d'ocupació a la utilització de les dades de la vostra demanda d'ocupació als efectes de la intermediació laboral. Entrareu a l'apartat d'Autoentrevista. En tercer lloc, teniu la pestanya d'Ocupació. En aquest apartat podem afegir un màxim de 6 ocupacions que s'adapten al teu perfil i podeu eliminar els que no vos interessa mostrar.